La poesia com a bàlsam pel dolor, com a arma que derrota la barbàrie repressiva. Amb aquesta idea s'han convocat dos recitals als municipis que més la van patir el passat 1 d'octubre, La Ràpita i Roquetes. L'Associació Cultural Mar de Fora de La Ràpita i Dilluns d'Art del Forn de Tortosa es van posar d'acord de seguida per donar, des de les lletres, una resposta al que havia passat. Així va néixer Versos contra la Violència i de seguida es va fer gran amb la participació de més de 70 persones. De verdad que hace 30 años que yo no había visto a tanto antidisturbio que me venía contra. Alguna vez me vinieron más, pero habían pasado 30 años. Y eso, bueno, no sé, a mi padre le sacaron del Paraninfo de la universidad ese famoso. O sea, son imágenes que yo no me da la gana de aceptar y que no voy a dar ni mi idea ni voy a valorar ninguno. Que yo, a mí nadie me quita de un sitio porque eso me lo enseñó mi padre y ahí pasó. Y fue brutal, brutal. Gente de La Ràpita me ha contado que desde que existe la democracia nunca había visto esto en este pueblo. I jo em penso que de seguida és la reacció que he vist amb tothom, no? Que necessitava vindre i llegir poemes aquí a La Ràpita i la gent necessitava escoltar-los. I perquè les paraules són la millor medicina, és la nostra eina. D'armes no en tenim. Amb l'emoció a flor de pell han pujat a l'escenari escriptors, poetes i lletraferits d'arreu del territori i han llegit versos tan propis com d'altres autors. No coneixen la nit. Volen silenci. De matinada, els carrers molls i un silenci clamorós. Crits metàl·lics, no tenim por. Pareu, per favor. Porteu la mainada a casa, correu a buscar recer. Diuen que aquests són ells. Xisclen nens, gemecs de vells. De matinada, els carrers molls i un silenci clamorós. Aquí, la noche es tan hermosa que ni la muerte me hará daño. Quiero ser un hombre libre y morir en la bahía del Salfax. Gracias. Poques plomes ebrenques s'ho han perdut, ni tan sols Manel Pérez Bonfill, de 91 anys. Els 35 poemes inèdits que s'han escrit expressament al recital es recolliran properament en un llibre.